descobridors. Estem a Santa Perpètua de Mogoda. Això és el bosc de Can Oller, i al bosc de Can Oller podem trobar el Font Romà. No és casual que Santa Perpètua de Mogoda sigui un lloc de gran riquesa arqueològica. Des de temps prehistòrics, els humans s'han establert en aquesta zona del Vallès, caracteritzada per ser un territori fèrtil i amb importants recursos naturals. Els mateixos romans es van establir en aquest paratge i van poblar una vila que es dedicaria en part a la producció de ceràmica. A més, l'excel·lent qualitat de l'argila i la proximitat amb les principals xarxes viàries romanes van ajudar a fomentar aquesta indústria ceràmica. Aquestes xarxes permetien comerciar de l'est a l'oest i de nord a sud. La xarxa més destacada era la Via Augusta, que unia Roma amb Cadis. En resum, la ubicació del nostre terme municipal reunia tots els requisits necessaris per l'assentament d'una indústria ceramística. L'aigua, excel·lent matèria prima, argila, i unes grans xarxes de distribució. El forn és de planta rectangular, excavat en bona part en el substrat natural d'argiles. D'aquest forn actualment es conserva el passadís o praefornium, per on s'introduïa la llenya seca que s'utilitzava com a combustible. Dos bancs fets amb teules planes que servien per ampliar la llenya necessària durant la fornada. La cambra de foc o fornium, de la qual romanen 6 arcades realitzades amb maons. La cambra de cocció o laboratori, on es conserven 2/3 de la graella, formada per 14 rengleres d'orificis agrupades de dues en dues. Per la graella circulava l'aire calent, necessari per la cocció. De la cambra de foc o laboratori es conserven també els arrançaments de les parets, que configuraven la cambra, així com una obertura lateral per on es treien les peces un cop cuites. Història. El grup Pro Arqueologia e Història de Santa Perpètua va descobrir el Font Romà del Camp de Ventura d'Oller l'any 1991. Aquest forn pertanyia a un complex de forns situats en una gran vila romana dedicada, en part a la producció de ceràmica, principalment àmfores i teules. Aquest forn va romandre en funcionament tot un segle, del segle I abans de Crist al segle I després de Crist, fins al temps de Neró.